Jo aquest vídeo no el volia fer, però s'ha de fer. I mira que he quedat estorat, estormiat, bocabadat, en estat de xoc, sense paraules. Per què? Per això. Mira i escolta. Capital de Baleares. No lo sé. Mallorca. Mallorca, digo yo. Mallorca, la isla, así en general, ¿no? Sí. Capital de Baleares. Ibiza. No. Ibiza. Cerdeña. Cerdeña. No lo sé, la verdad. Cerdeña City. ¿Qué es la sobrasada? Una empanada. Pues como una especie de mantequilla de carne. ¿Cuál es el gentilicio de Baleares? Baleareño. Balearense. Ay, sí. Ay, no, joder. Baleareño. Uf, madre mía, vas a pillar. Capital de Balears, Eivissa, Sardenya. Què ets la sobrassada? Mantequilla de carne, una empanada. Gentilici de Balears, balearense, baleareño, tinerfeño. Saps per què serveixen aquests 30 segons? Per desvelar l'enigma de la política espanyola. Per què governen Isabel Díaz Ayuso? Perquè aquest Pere Mateus, aquests ignorants, aquests cap de fava, voten. I clar, voten el que voten. Què els ha d'anar preocupant a aquesta gent? L'educació, la sanitat. Res, aquesta gent el que vol és anar a fer canyes, fer quatre riades i fora sentit de ridícul. Per això és tan important l'educació, per donar fonaments, perquè la gent tingui un pot de caparrí i no digui aquestes bajanades i no votin aquesta gent. Per això jo som autoproclamat president, per això no convoco eleccions, perquè me sortiria gent com aquesta que votaria. I quin poder de votació ha de tenir aquesta gent? Cap ni un. Garrot és el que necessiten, i fort.